Benvingudes, benvinguts a aquest espai de l'Arxiu de la Televisió de Mataró. L'any que ve, el 2024, farà 40 anys de les primeres emissions de televisió a Mataró. Des de llavors, en diversos noms i formes jurídiques, el fenomen de la televisió a la nostra ciutat ha generat milers d'hores de gravació de vídeo. La transformació de la ciutat, urbanísticament, socialment, políticament, culturalment, tot això ho tenim en les cintes de la televisió de Mataró. Com dèiem, 40 anys enregistrats en cintes de vídeo. Des de fa un temps, cada dia en l'informatiu Mataró al dia d'aquesta casa, de TV Mataró, els oferim una notícia, recordem una notícia d'aquestes que tenim des de fa 40 anys cap aquí. Doncs bé, aquest espai diari el convertim també ara en un recopilatori setmanal. Totes les notícies generades en aquest arxiu TV durant la setmana, ara compilades en un programa únic que emetem aquests dies. I començarem amb una notícia de l'any 2007, de fa 16 anys. 16 anys que es va constituir l'Associació de Veïns Nova Mataró. Nova Mataró, que després canviaria de nom i portaria el que té actualment, que és d'Associació de Veïns de Via Europa i Nou Parc Central. Aquesta associació de veïns portava aquest nom Nova Mataró perquè en aquell moment naixia també urbanísticament aquest concepte que en deien de la nova ciutat. El creixement urbanístic de la ciutat, amb la Via Europa, les rotondes, la plaça Itàlia, la plaça França, els carrers adjacents, molts d'ells porten nom de ciutats europees. Doncs bé, al carrer Alemanya s'hi va ubicar el local d'aquesta nova associació de veïns. No en tenia i feia temps que ho reclamava l'Ajuntament. I l'Ajuntament va dir, escolteu, aquí teniu aquest local, 110 metres quadrats, perquè us reuniu, perquè organitzeu les vostres activitats. Aquesta notícia que ara recordarem i per tant emetrem, recorda aquest moment de la inauguració d'aquesta associació de veïns, del local de l'associació de veïns al carrer Alemanya. Però no és l'únic que veurem ara en aquesta notícia, perquè al mateix temps, al mateix cap de setmana que passava això, també es feia la primera serenata del veïnat de l'Esperança. És la zona de l'Avinguda Amèrica entre l'Avinguda del Perú i el Passeig Cabanelles, aproximadament. Doncs bé, tot i que aquest barri té molts més anys, és dels anys 60, no havien fet la primera serenata fins aquell 2007. Per tant, nova ciutat, Via Europa, i antiga ciutat amb aquesta serenata del barri de l'Esperança. Tot això en aquesta notícia que ara mateix recuperem en aquest programa Arxiu TV. Nova seu per l'Associació de Veïns Nova Mataró. L'entitat estrena un local de 110 metres quadrats que pretén omplir de veïns i també d'activitats. El local, situat al carrer Alemanya, l'han inaugurat aquest cap de setmana. Visita oficial de l'alcalde de Mataró, Joan Antoni Barón, per inaugurar el nou local de l'Associació de Veïns Nova Mataró, ubicat al carrer Alemanya. Ara l'Associació de Veïns afronta el repte d'omplir la seva nova seu d'activitats i conciutadans. Ens falta a nosaltres fer la feina que la gent del barri se'l senti seu, el local, que vingui, que participi en l'associació i serà una manera de fer barri, crear consciència de barri. L'Associació de Veïns Nova Mataró agrupa els residents a la zona de la Via Europa i el Nou Parc Central. L'equipament que han estrenat l'han reivindicat llargament. Ara l'entitat disposa de 110 metres quadrats, molt més del que tenia fins ara, on amb prou feina s'hi podien fer reunions. I els veïns del barri de l'Esperança i l'Avinguda Amèrica s'han vestit de gala aquest cap de setmana. 280 persones han participat a la primera serenata de veïns i comerciants del barri de l'Esperança. Després de sopar, al qual van assistir-hi veïns de totes les edats, com poden veure a les imatges, va haver-hi un concert de veneres. Va ser a càrrec del grup de veneres del Casal de la Gent Gran del Parc, que van interpretar cançons tan emblemàtiques com aquesta que sentiran, La Vella Lola. La notícia que ara recuperarem també és de l'any 2007, té 16 anys, però és una mica de vigència en l'actualitat. Ho diem perquè fa uns dies es parla molt a la capital del Maresme de recepcionar urbanitzacions amb motiu dels fets
que es van esdevenir a la urbanització de les Sureres, una urbanització on hi van passar uns fets delictius, ocupacions de cases, de torres, una nova ocupació recentment, però no parlarem de les ocupacions, sinó de com estan els carrers en mal estat, no hi ha xarxa de clavegueram, l'enllumenat és deficient. Per tal que tot això estigui en condicions, cal que l'Ajuntament recepcioni la urbanització. Això ha passat amb aquesta i amb moltes altres urbanitzacions. Urbanitzacions que es van fer als anys 50, 60, 70, que eren iniciativa privada i que, per tant, els propietaris deien nosaltres volem tenir una casa als afores de la ciutat, ens fem els nostres carrers, les nostres cases i després passa el que passa, que van passant els anys, els carrers es deterioren, s'han de fer manteniments i l'Ajuntament diu fins que vosaltres, veïns, propietaris d'aquesta urbanització, no arregleu la zona, pagueu vosaltres les despeses i em lliureu la urbanització i, per tant, jo la recepcioni com a Ajuntament, nosaltres no podem garantir el manteniment i tot el que faci falta. Doncs bé, tot això ve a tomb que l'any 2007, fa 16 anys, a Cabrils, que és una de les poblacions amb més urbanitzacions de la nostra comarca, no sé si de Catalunya, però de la comarca sí, perquè en tenia l'any 2007 59, doncs d'aquestes n'havia recepcionat 23 fins l'any 2007 i n'estava recepcionant 11 aquell 2007. Encara en quedaven bastantes. Recepcionar-les vol dir que els propietaris deien, escolteu, arreglem els carrers, la lliurem l'urbanització a l'Ajuntament i ara ja és vostè responsable, l'Ajuntament, del manteniment, del clavegueram, de l'enllumenat, del paviment, de tot el que faci falta. Doncs bé, aquesta notícia, com dèiem, és del 2007, la recuperem ara i així entendrem aquest concepte de recepcionar una urbanització. Anem a Cabrils, on des de temps enrere l'Ajuntament ha iniciat el procés de recepció de diverses urbanitzacions. Les zones interessades porten a terme un projecte de millora de l'enllumenat i les voreres i, a canvi, reben els serveis de l'Ajuntament, com per exemple la neteja dels carrers. La primera recepció es va aprovar el 1999. Ara ja són 23 les urbanitzacions que són competència de l'Ajuntament i 11 més les que estan en procés de ser-ho. Aquests podrien ser els carrers de qualsevol barri marginal del Maresme. No és així. Les imatges corresponen als accessos a la urbanització de Montcabrer, una de les zones més luxoses de Cabrils. La precarietat de la via pública és una constant de la vila, una situació que des de temps enrere veïns i Ajuntament intenten solucionar. Ho fan seguint un procés de recepció amb què les urbanitzacions passen a ser competència de l'Ajuntament. La primera urbanització que es va començar per recepcionar va ser la urbanització La Llobera i es va fer, més o menys, va començar l'any 97-98 i es va acabar l'any 99, va ser quan va ser recepcionada. Aquest procés, però, presenta problemes per l'Ajuntament, ja que requereix uns pressupostos molt elevats. L'Ajuntament ni que volgués que diguéssim, bueno, escolta, anem a fer-ho, no hi ha pressupost per fer-ho tant. Llavors, el que es fa és que els veïns paguen tota la infraestructura amb un projecte que es fa pactat, però uns projectes que puguin entrar en normativa, no? I l'Ajuntament el que fa és participar amb 3 pessetes, que ja t'ho he dit abans, per PAM. Actualment a Cabrils es poden comptar fins a 59 urbanitzacions. Des de 1999 l'Ajuntament ja n'ha recepcionat 23. A més, a dia d'avui, el procés de recepció d'11 urbanitzacions de la vila continua en marxa. La situació dels carrers de Cabrils ha millorat molt des de 1999. Encara queden, però, moltes zones en males condicions. No sé si s'hi han fixat, però ara ja no és tan habitual veure pel carrer gent mastegant xiclet. Doncs això abans era molt habitual, ho feien petits i grans també, però moltíssim. No era gens estrany veure qualsevol persona pel carrer, això, mastegant xiclet. L'any 2007, fa 16 anys, això va ser motiu fins i tot d'una notícia de la televisió de Mataró. Per què? Doncs perquè hi havia algunes zones del centre de la ciutat que estaven no només pavimentades amb els llambordes, amb les lloses, el que convingués amb el terra, no, sinó gairebé pavimentades amb xiclets aixafats. Xiclets que després de mastegar-los la gent els llançava a terra i eren trepitjats i acabaven convertint-se també en una mena de segon paviment. Vam entrevistar el propietari d'una botiga del carrer Santa Teresa i ens deien que venien aproximadament uns 2.000 xiclets l'any 2007, uns 2.000 xiclets setmanals només en aquesta botiga. Imaginen-se si fem el càlcul amb els diversos establiments que dispensen també xiclets.
L'Ajuntament, a través de la brigada de neteja, ens deia és molt complicat retirar els xiclets del terra. Les màquines habituals no poden fer-ho. Ho hem de fer amb aigua a pressió. L'aigua a pressió comporta que, a més, vas desgastant el paviment i al cap de poc temps aquell paviment s'hauria de canviar perquè el desgastes molt, el malmets. La solució seria una màquina que, entre la màquina i l'operari que l'ha de fer servir, serien 50.000 euros de l'any 2007 anuals. I, a més, desfer el xiclet un a un. Això tampoc era gaire viable. Estem parlant de l'any 2007, amb aquella abundància de xiclets al carrer. No se'n veuen tants. En tot cas, anem a recordar-ho. Any 2007, notícia. Saben quants xiclets ven una botiga de carmels de les que hi ha al centre de Mataró? Doncs en ven 2.000 per setmana i molts d'aquests xiclets acaben a terra, enganxats i inamovibles. Caminar pel carrer de Santa Teresa de Mataró comporta trepitjar centenars de xiclets. Els que en masteguen els tiren a terra i de seguida s'hi queden incrustats. Així de fàcil. Aquest color verd desapareixerà i es convertirà en una taca gris o negra com les que té al costat. En només una rajola d'aquest carrer hi ha fins a 10 xiclets. Estem venent actualment unes 10 caixes de xiclets, que són uns 1.500 xiclets setmanals. Aquesta és la mitjanera que nosaltres tenim de consum. En quant a xiclet de 5 cèntims, que són els boomers, i en quant als d'adult, estem venent al redor d'unes 4 caixes, que són uns 400-500 xiclets. Enganxar aquesta pasta de mastegar a terra és molt fàcil, però retirar-la és un problema pels serveis de manteniment. Els xiclets es burlen dels raspalls d'aquesta màquina, que recorre el carrer sense pena ni glòria. L'alternativa és combatre les gomes amb aigua a pressió. És l'únic recurs que tenen els serveis de manteniment. Perquè un xiclet com aquest salti, se l'ha de sotmetre com a mínim a 250 quilos de pressió. Amb molta més pressió, més aviat surt el xiclet. El que passa que el suport on està agafat el xiclet, que generalment són paviments bastant porosos, perquè han de ser paviments que estan per la via pública, han de ser antilliscants, llavors amb l'aigua a pressió el que passa que es degraden molt aviat. L'Ajuntament calcula que una màquina específica per desenganxar els xiclets de terra i l'operari que la fes servir costarien al cap de l'any uns 50.000 euros. Manteniment considera que la inversió no val la pena perquè en qualsevol cas els xiclets s'haurien de retirar un a un. De moment, l'única solució són les sancions econòmiques. Si un policia enganxa algú tirant un xiclet com aquest al terra, la broma li pot costar fins a 600 euros. Hi ha diverses pel·lícules que ens parlen precisament de cinema, del tancament de sales de cinema. Recordem The Last Picture Show d'en Peter Bogdanovich o Cinema Paradiso, una mítica pel·lícula també sobre la fi d'un cinema, un cinema de poble en aquest cas. Doncs bé, l'any 2007, un mataroní, en Francesc Páez, dirigia la seva primera pel·lícula, millor dit, el seu primer llargmetratge, perquè havia fet també curtmetratges. Aquest llargmetratge portava per nom Última Sessió, sí, com un programa que tenim en aquesta casa, un veterà programa que es diu Última Sessió d'Informació Cinematogràfica, però no tenien res a veure, en tot cas, la relació amb el cinema. Última Sessió era un llargmetratge protagonitzat pel mític actor també Paco Morán. Acostumat a fer papers còmics, aquí feia un paper més dramàtic, la d'un acomodador de cinema que veu com arriba a la fi de la sala on ha treballat durant dècades. És aquesta Última Sessió. El rodatge es va fer al Cinema Foment, que representava que tancava el cinema que es deia Monumental, per cert. Era un joc de paraules entre el Foment, on es feia el rodatge, i el Monumental, que també està situat a Mataró. Francesc Páez va crear aquesta història de l'acomodador, de la taquillera, que està enamorada secretament també de l'acomodador. Vaja, històries que tenen a veure amb aquest últim dia d'un cinema de poble. Es va estrenar comercialment a les sales. Francesc Páez, com dèiem, dirigia aquesta pel·lícula que es va rodar per Mataró, no només al Foment, sinó a altres llocs de la ciutat, l'any 2007. Notícia que recuperem. El realitzador Francesc Páez ha escollit la seva ciutat per gravar la seva primera pel·lícula. El film, que s'ha començat a gravar al Foment mataroní aquesta setmana, té com a argument el tancament d'un cinema. Això provoca un canvi radical en la vida de totes les persones que hi estan relacionades. Aquest acomodador fa 30 anys que treballa al cinema, que avui tanca les seves portes. Paco Morán és un dels protagonistes de Última Sessió, la primera pel·lícula del realitzador mataroní Francesc Páez. Y me gustó la idea,
un personaje mayor que lleva 40 años en el cine, que es viudo, es un hombre con muchos problemas y claro, se le viene el mundo encima cuando ve que su cine después de 40 años se le cierra, ¿no? Y este personaje me ha gustado mucho, me ha gustado porque es un papel que se sale fuera de lo que yo habitualmente estoy haciendo últimamente, que son las comedias. Y este es el motivo de haber hecho esta pel·lícula. El Foment mataroní s'ha convertit aquests dies en un plató ple de càmeres, focus i guions. Aquest és el primer escenari del llargmetratge que durarà 1 hora i mitja i està previst que estigui tot gravat a finals de mes. Hi treballen 40 persones que també sortiran amb les càmeres al carrer. Francesc Paez ha volgut reflexar una realitat molt relacionada amb la seva ciutat, on ja han tancat diverses sales de cinema del centre. Estem treballant amb un equip molt potent, amb Activa Films, la productora, i és un rodatge que dura un mes, ho rodem tot aquí a Mataró, tot a Mataró aquí al casc antic, al Foment, al Parc Central, la gent es podrà veure també per la plaça Gran, per la plaça Santa Maria, sobretot perquè jo soc d'aquí de Mataró, del centre, també m'ho conec molt i crec que hi ha llocs que són molt macos per veure i tal. La plaça Gran, el restaurant, el club o altres espais del casc antic són altres de les localitzacions previstes per a aquest film, que es distribuirà comercialment al llarg del 2008. El fet de disposar d'un mitjà de comunicació local, com és la televisió, permet que disposem d'imatges, d'esdeveniments que es feien a la nostra ciutat, però que ja han deixat de fer-se. És el cas de la Fira de la Rajola, una Fira de la Rajola que es va començar a fer l'any 1989 i que el 2007 encara se celebrava. Es feia a la plaça Gran. Hi havia diversos expositors amb rajoles antigues, rajoles decorades, i que hi havia molta curiositat. Hi ha molta gent que li agraden les rajoles antigues per redecorar casa seva, per fer quadres amb muntatges també de rajoles. La qüestió és que això portava persones, venedors de rajoles d'arreu de Catalunya fins a la plaça Gran. Aquesta fira es va deixar de fer aproximadament el 2010, però avui recordarem l'edició del 2007. Al mateix temps, aquesta notícia és doble, perquè ens recordarà també un altre esdeveniment que tenia lloc a la capital del Maresme, que era la trobada de puntaires a la plaça Santana. Una trobada de puntaires que era multitudinària. Venien puntaires, les puntes de coixí, els boixets, tots aquests estris que fan servir, venien de tota Catalunya també. I movien, doncs, això, molta passió per part dels amants d'aquest art, però també de la gent curiosa que diu, què és això, no? Doncs bé, aquesta trobada de puntaires també es va deixar de fer. Després, més endavant, ho va recuperar el Centre Catòlic amb un grup de puntaires que té, però tampoc se celebra actualment. Anem al 2007, fa 16 anys, i sí que veurem la Fira de la Rajola a la plaça Gran i la trobada de puntaires a la plaça Santana, que tenien lloc el mateix cap de setmana. I la Fira de la Rajola i la trobada de puntaires han omplert durant tot el cap de setmana al nucli antic de la ciutat. Dissabte, la plaça de l'Ajuntament de Mataró era plena de taules amb puntaires de totes les edats, mentre que diumenge al matí la Fira de la Rajola va acollir professionals del sector, col·leccionistes o simplement curiosos. Mataró ha celebrat aquest cap de setmana la 19a Fira Mercat de la Rajola Catalana, ceràmica decorada i terrissa del Maresme. Durant tot el diumenge al matí, molts van comprovar l'obra que ofereixen 11 expositors vinguts de diverses parts de Catalunya. S'hi poden trobar una gran varietat de rajoles antigues, mosaics i llibres especialitzats, entre d'altres. La fira també s'ha consolidat com un important punt de venda i intercanvi entre professionals, així com també és un bon lloc per col·leccionistes. També al nucli antic de Mataró s'ha fet una trobada aquest dissabte a la tarda. Es tracta de la 9a trobada de puntaires. Amb la plaça de l'Ajuntament plena, més de 50 taules amb 5 puntaires cadascuna, tot un èxit de participació d'aquesta plec de puntaires. Dones, homes, grans, petits, tots resistint la calor del cap de setmana per compartir treballs, idees i disfrutar. Bé, aquestes són les 5 notícies, les diverses històries que hem recuperat avui en aquest programa de l'Arxiu TV, l'arxiu de la televisió local a Mataró. Com dèiem, 40 anys l'any que ve farà de les primeres emissions de televisió a Mataró. Gràcies a això i a que conservem pràcticament totes les notícies i tots els programes que s'han fet des de llavors, ara
ho podem recuperar, ho podem recordar amb certa nostàlgia, però també per veure com ha anat evolucionant i canviant la nostra ciutat. Si els ha agradat, la setmana que ve, més.